Bé, bona tarda a tothom, agraïm l'assistència. Avui, si no m'equivoco, és l'última xerrada del segle, per tant, permetran que més que res agrair a Carrutxa, a la Biblioteca Xavier Amorós, al Museu i al Centre de Cultura l'organització d'aquest cercle de conferències que crec que són molt interessants, més enllà de que la figura de la persona a la qual ens apropem fins d'arreu, però crec que realment són unes xerrades molt, molt interessants. I agrair, evidentment, a la conferenciant, la historiadora senyora Dolors Marín, la seva aportació, que es parlarà sobre la revista Blanca. Diria que és una publicació bastant desconeguda, però que diria que poca broma. Recordar que va arribar, si no recordo molt bé, als 8.000 exemplars, tot i que era quinzenal. Vull dir que tenia en compte que es va començar a publicar a final del segle XIX, quan Montseny torna de Londres cap a... Sí. Que m'ha dit, devia ser un número gens menyspreable. I bé, més amb la intervenció, almenys en la seva primera època, de personalitats com Unamuno, Leopoldo Arias Clarín, crec que també inventava Ginés de los Ríos, persona que ha acabat altres corrents de la docència, l'han reivindicat també com a propi i corrent de la docència que res tenien que veure amb l'anarquisme. Vull dir que realment és una publicació que tot i ho desconegut, almenys pels que són profans de la matèria i no són historiadors, crec que val la pena que també posem en valor i reivindiquem la importància de la publicació. Per tant, moltes gràcies. El senyor Salvador Palomar ens acaba de presentar tant el tema com el conferenciant. Gràcies. Espera't on? Bé, bona tarda, benvingudes les persones que us heu apropat avui aquí en una tarda en la qual hi ha un munt d'actes i per tant, doncs, a vegades doncs, ens hem de repartir, però malgrat tot doncs, som un grup de persones que penso que ens vindrà de gust escoltar a la Dolors Marín, persona a la qual pràcticament no cal que presenti perquè no és ni la primera ni la segona vegada que tenim entre nosaltres col·laborant. Dir que és historiadora, efectivament, i sociòloga, has fet sociologia? Sí, vaig fer sociologia. També, professora d'institut en aquests moments, i especialitzada en temes de memòria històrica, fet que li pot portar molta feina a partir d'ara. Ella resideix habitualment ara a l'illa de Mallorca, però doncs, aprofitant l'espai que a vegades et dona el calendari escolar, doncs s'ha pogut apropar a Reus i la tenim entre nosaltres. Amb la Dolors, com us he dit, hem col·laborat diverses vegades i potser la vegada més significativa va ser l'any 2005, quan amb motiu del centenari de la Frederica Montseny, que fou la primera dona ministra de l'Estat espanyol i una de les dirigents més conegudes de la CNT, i moralment també una filla de Reus com son pare, perquè si més no ho deia ella mateixa o ho va dir alguna vegada que vam tenir l'ocasió ja fa forces anys, molts anys de tenir-la també a la ciutat. Doncs a motiu del centenari del naixement de la Frederica Montseny vam poder treballar junts en una recerca realment apassionant sobre aquesta singular família d'activistes, de publicistes, de divulgadors dels ideals llibertaris i del lliure pensament, que es va caracteritzar sobretot per una capacitat, diguem-ne, jo diria que una mica excepcional, d'editar. En aquell moment les publicacions impreses serien el que avui potser queda una mica desdibuixat per la xarxa, el gran mitjà per transmetre idees, per transmetre conceptes, per fer agitació, si voleu, i els Montseny doncs, es van caracteritzar per una tasca editorial realment excepcional. En el transcurs del cicle que ara s'esmentava hem tingut ocasió ja de comentar breument alguna cosa. Es va dir que havien editat evidentment la revista Blanca, a Terra i Libertat. Es va parlar molt pel damunt, o esmentava l'altre dia el tema de la novel·la ideal com una de les accions de propaganda realment que avui ens faria caure la bava, perquè a través d'un mitjà de comunicació, a través d'un producte de gran consum, ens transmetien valors i ens transmetien idees que qüestionaven allò que es donava per sentat, allò que l'ordre establert donava. I bé, doncs, si les novel·les ideals eren productes de gran consum adreçats a les classes populars, la revista Blanca seria una revista, diem-ne, més intel·lectual, més pensada o preparada per fer pensar a través d'articles de tota mena que tenien com a eix o com a eix vertebrador l'anarquisme entès com una ideologia oberta, com una ideologia àmplia. Difícilment s'ha de parlar
de l'anarquisme com una ideologia monolítica i que només tingui una manera d'interpretar-se, i qui ho faci segurament és contradictori amb la mateixa essència dels ideals llibertaris. Però és que a més, vull dir, la revista Blanca i una mica la introducció que ens feia el regidor Enric, doncs ja ho deia, es va obrir a altres corrents del que podíem anomenar genèricament el lliure pensament, que és un concepte que penso que encara avui ens ha de fer reflexionar. És aquest espai comú dels intel·lectuals, però també de les persones de classes populars, que d'alguna manera es plantegen, es qüestionen, vull dir, les coses hagin de ser com sempre s'ha dit, i que s'obren sobretot a l'esperit crític, no? El pensament crític, la capacitat una mica d'interpretar les coses a partir de la raó, a partir del debat, a partir de la discussió. És molt significatiu alguna època que la revista Blanca porta a portada frases del tipus: si no esteu d'acord amb els articles que hi ha dintre de la revista, doncs els podeu rebatre. Vull dir que pel damunt de les idees que vol expressar hi ha aquesta voluntat d'esperit crític que fins i tot et porta a qüestionar que tu mateix, que allò que exposes sigui la veritat. És una possible aproximació a la veritat, però que com tot és objecte de debat. Doncs a partir d'aquesta idea, evidentment, la revista es va obrir, com bé s'ha dit, a gent de diverses línies de pensament, sempre amb aquesta idea de transformació, amb aquesta idea de debat, amb aquesta idea de canvi social, i va ser una publicació realment importantíssima que va influir en el pensament, en les idees, en els debats de moltíssimes persones. Per tant, apropar-se a la revista Blanca és apropar-se una mica al pensament de Joan Montseny, de la família Montseny en general, i qui millor que la Dolors, que és una persona que ha treballat abastament la història del moviment llibertari en molts aspectes, però també la història de tots aquests corrents de pensament que cavall entre el segle XIX i el segle XX doncs es mouen en aquest país o en aquest estat, doncs per parlar-se. Sense més, li deixo la paraula i ens endinsem en aquestes visions de l'utopia que ens plantejava Joan Montseny a través de la revista Blanca. Bé, doncs, moltes gràcies, Salvador, per la introducció. Moltes gràcies als amics de Reus que heu vingut a veure'm, que és veritat que fa molts anys que vinc a Reus, que fa molts anys que m'interesso per als homes i les dones que estaven vinculats a aquesta ciutat, sobretot per la parella Montseny, Mañé. Ahir amb el Salvador vam fer un llibre on t'expliquem bona part d'això de que deia ell, de la novel·la ideal, les temàtiques, etc, etc. Però avui que el Salvador gentilment em va convidar amb aquest cicle d'homenatge a en Joan Montseny, jo li vaig proposar de fer una cosa que feia temps que a mi m'inquietava, que em feia gràcia, i que és que era veure la primera època de la revista Blanca, quan la revista apareix a Madrid, perquè ells estan exiliats a Madrid, han tornat clandestinament a Espanya, doncs comencen a aparèixer una sèrie de narracions utòpiques que et fan prefigurar quina podria ser la societat de l'esdevenir. No estàvem tan lluny dels postulats del socialisme utòpic de Saint-Simon, de Fourier, que van començar a dir, Saint-Simon deia que el paradís no estava en el passat, sinó que el paradís havíem de lluitar per anar al paradís, que el paradís podia estar doncs demà o demà passat. Per això el Vargas Llosa em sembla que va fer una novel·la també sobre Flora Tristán, que era una d'aquestes utopistes seguidores de Saint-Simon i de Fourier, i deia el paraís en l'altra esquina, no anava tan errat, perquè el mateix Saint-Simon i Fourier deien que el paradís no estava en el Gènesi, en aquell paradís perdut de la Bíblia, sinó que el paradís seria el futur, gràcies a que a la progressiva mecanització, perquè estan assistint a la revolució industrial, gràcies a la mecanització els homes i les dones treballarien menys, podrien treure més rendiment de la natura, treballarien menys hores, treballs rotatoris, etc, etc, i es preconfigurava un esdevenidor molt més feliç, molt més tecnològic, però sempre en relació amb la natura. Totes aquestes utopies són utopies agràries, totes, absolutament totes, en certa manera també antimaquinistes, però comencen a albirar que pot haver-hi una solució el gran conflicte que tenen els éssers humans, els conflictes de les guerres. No oblidem que estem en un context de món colonial a finals del segle XIX, i em fa gràcia perquè Joan Montseny i la seva dona, la Teresa Mañé, van començar a plasmar en aquesta primera època de la revista Blanca una sèrie de narracions
que ara ens poden semblar inclús desternillants, perquè són molt naïf, diguem-ne així, o sigui, molt, molt primàries la manera d'estar escrites, però a mi em sembla que està bé perquè realment ell, el que fan els Montseny és una revista que està a cavall entre el món intel·lectual, a on ells hi volen arribar, i per això conviden a un elenco important de pensadors intel·lectuals de l'època d'Espanya i de Catalunya, però a més estan també a cavall del món obrer, que són els seus lectors. O sigui, la gran tasca de, jo sempre ho dic en broma, però la gran tasca de la revista Blanca era una espècie de seleccions del Reader Digers de la seva època. Igual hi havia articles del Tàrrega de Dalmar molt que explicaven, jo què sé, doncs, electricitat, motors, divulgació astronòmica, etc, etc, i al costat tenies un article sobre l'amor lliure de la Teresa Mañé, i després trobaves, doncs, una reivindicació a favor dels presos de Bonfos o algun escrit anticolonial. O sigui, que era una espècie de miscel·lània a on tot això, perquè servia sobretot per conscienciar la gent de la classe treballadora de que hi havia una altra via, que hi havia una via d'intentar, doncs, canviar políticament el país, un país que està immers sempre amb una restauració borbònica brutal, amb un bipartidisme al poder, on hi ha dos partits que es van alternant amb el poder i on res canvia. Estem en un país, sobretot Espanya, amb una reforma agrària pendent que no s'havia fet mai, no havia hagut redistribució de tots els latifundis andalusos entre els jornalers, i això condemnava la gent a passar gana i a revoltes de tant en tant. Tenim una industrialització molt precària que només es fa a Catalunya i al País Basc, però la resta del país està per industrialitzar, i a més tenim una mala xarxa de comunicacions a dintre del país que impossibilita que les primeres matèries puguin circular lliurement per tot el país. I clar, els únics beneficiats, diguem-ne així, som la gent que toquem la costa o que estem a prop de la costa, que podem vehicular ràpidament tot allò que estem produint i comercialitzar-ho molt ràpidament. No és una tonteria que vosaltres, per exemple, poguéssiu comercialitzar vins i aiguardents, però que anessin a parar a Amèrica més que a Madrid. Per què? Perquè és a través de la mar el gran camí que s'obre per la gent de la Mediterrània. I llavors, clar, tenim un país atreçat, amb una manca d'escola pública, que aquesta serà la gran punta de llança dels anarquistes, els llibertaris, els lliurepensadors: reivindicar una escola pública de qualitat pels nens i les nenes a partir dels 10 o els 12 anys, o sigui, que puguin anar a escola fins als 10 o 12 anys, perquè o sigui, els posen a treballar immediatament. I llavors la revista Blanca està fent una mica la feina que hauria de fer l'Estat, que és alfabetitzar la població. A vegades, on arriba la revista Blanca, la gent no sap llegir i escriure, però la gent la llegia a les fàbriques, la llegien en veu alta, la llegien les dones mentre les altres prenien la fresca al carrer o mentre es brodaven. Això m'ho deia un subscriptor de la revista Blanca de la segona època, un senyor de Mataró. Ell baixava cada 15 dies al carrer Escornalbou, on vivien els Montseny, a Barcelona, i anava a buscar les revistes Blanques. I quan arribava a Mataró, les dones ja l'esperaven perquè els hi portava la novel·la ideal. I clar, era una mena de corintellado de l'època. O sigui, que estaven esperant què passava, que expliquessin, i el que sabia llegir, llegia, i els altres escoltaven. Però clar, tot això què crea? Crea empoderament de dones, a l'entorn d'elles s'articulen les discussions, crea nuclis d'obrers que estan esperant aquesta revista Blanca, i una mica, per això em feia gràcia recollir aquestes narracions del que podria ser la humanitat si tot anés bé. No oblidem que l'anarquisme d'aquesta família Montseny és una idea que ve de la Il·lustració francesa. La Il·lustració francesa que pensa que l'home és bo per naturalesa, però és la societat la que el perverteix. Què diu la Il·lustració francesa als pensadors? Si els homes i les dones estiguessin ben educats, no voldríem el que té l'altre, ens conformaríem amb el que tenim, podríem progressar, la humanitat podria anar millor, perquè no seríem mesquins, no voldríem allò que no ens toca. També és una aposta lliurepensadora, en contra de l'Iglesia, tot i que la revista Blanca no es posiciona mai amb la beligerància que tindran d'altres publicacions lliurepensadores. O sigui, la revista Blanca arrenca molt tolerant, inclús amb l'Iglesia. Vull dir, no trobarem la beligerància que podíem trobar, per exemple, a la mateixa època, les Dominicales del Libre Pensamiento de Madrid, del Fernando Lozano i el Chies. El teu pare es deia Chies, en homenatge amb aquests de Madrid, vull dir, no trobarem aquesta beligerància anticlerical, la trobarem per exemple al Motín o a la Huelga General del Ferrer i Guàrdia de finals del segle XIX, però en canvi la revista Blanca la tenim com una revista molt intel·lectualitzada,
molt respectuosa, ja us dic, vull dir, molt, molt consistent, i on en Montseny es rodeja d'una sèrie de persones importants. La primera que figura a la portada de la revista Blanca és la seva dona, però que signa com a Soledad Gustavo. És la Teresa Mañé, adopta el nom de Soledad Gustavo. Després de la Teresa Mañé consignen Luisa Michel, que morirà l'any 5. Luisa Michel qui és? És la gran revolucionària de la Comuna de París, en aquells anys està exiliada a Nova Caledònia, vull dir, a més, està a favor del moviment d'independència de Nova Caledònia, perquè diu que és que els francesos els estan explotant amb els canacs, i intenta fer una revolta en contra de la metròpolis, o sigui, demanant la independència de la colònia. És una dona fascinant, Luisa Michel, perquè és de les primeres que escriu teatre social a l'època, és mestra, vull dir, és una dona amb una força increïble. I després ja ens surt el nom de Pedro Dorado Montero, Francisco Giner de los Ríos, vinculat a la Institució Lliure d'Ensenyança, i que el trobarem protagonitzant, vull dir, diversos ministeris amb la primera, en la Segona República, la del 31. Un home del qui parlaré al final, perquè em sembla superimportant, perquè és nascut a Cabra del Camp i ningú ha parlat d'ell, que és el Joan Giné i Partagàs, el metge. És un epidemiòleg brutal, és una persona que introduirà tot el que seria la psiquiatria al nostre país. I us parlaré d'ell perquè escriu tres narracions utòpiques delirants, o sigui, amb la línia de la Che Wells i la màquina del temps i tot això que... O sigui, estan amb la línia, estan en la punta de llança de la intel·lectualitat de la seva època. Després, qui col·labora amb Pompeu Gené, el González Serrano, un senyor de Sitges que havia nascut a Cuba, però que era sigetà, que és el Tàrrida del Marmo, el Fernando Tàrrida del Marmo, fill d'indianos, nascut a Cuba, una de les persones més divertides que us podeu imaginar, i que acabarà els seus dies formant part del Partit Laborista Anglès, vivint a Anglaterra, després d'haver-se exiliat i haver compartit molts vespres amb en Joan Montseny a Anglaterra. Tàrrida del Marmo serà el que emprendrà tota la revisió del procés de Montjuïc a Anglaterra, i pràcticament ja no es mourà d'Anglaterra perquè hi està a gust i perquè sent comprès. És un enginyer, és un politècnic, i serà una de les persones, per mi, de veritat, que s'hauria de fer algun homenatge un dia d'aquests. El Dalmau ja li ha fet una biografia que es diu A favor dels humils, perquè és el que diu la seva làpida al cementiri de Londres. És un home que sempre va lluitar, tot i tenir pues, molts diners, perquè els seus pares tenien una fàbrica de sabates a Reus, a Sitges, doncs va decidir posar-se de l'altra banda, passar a presons, penúries, exilis, etc., per la causa dels humils. Col·laborarà amb ells una persona que ara es comença a reivindicar la seva petjada, que és l'Alejandro Saua, que és un dels escriptors maleïts de Madrid, d'aquests decimonònics, etc., en Manuel Cosío, que té un mestratge importantíssim sempre, amb el que seria tota l'obra d'alfabetització i de les escoles a Madrid. També un amic que faran els Montseny a Madrid, que és l'Alejandro Lerroux, que aquests dos els catalans coneixem, el lerroxisme, el Miguel de Unamuno, l'Anselmo Lorenzo, que es farà el gran amic i col·laborador dels Montseny, en Fermín Salvatxea, que farà les traduccions precisament de la Luisa Michel i de molta cosa que vindrà de França. Sempre veurem les traduccions fetes per en Salvatxea. Un gallec que es dirà Ricardo Mella, que era una mica anticatalà. Ricardo Mella aquest no volia, així és com Anselmo Lorenzo venia a Reus, i venia moltes vegades a Reus perquè surt a la Tramuntana i parla català. Ricardo Mello té les orelles tancades cap al català i es nega una mica, tot i que és un dels grans escriptors anarquistes de l'època. També un intel·lectual català, Jaume Brossa, que en aquells anys està vinculat a l'anarquisme i que marxarà el 97 a París. No sabem per què, però segurament com a resultat també d'aquest exili de la bomba de Canvis Nous del 96. En Pere Coromines, que va escriure pàgines molt bones sobre la seva militància anarquista. Si llegiu Prometeu i totes aquelles obres dels anys de joventut, veureu el Montseny, veureu tota aquesta colla de gent que el van acompanyar durant aquests anys. En Nàquens, que aquest sí que és un terrible anticlerical, aquest, després hi haurà una revista en homenatge a Nàquens que es dirà El Ateo, però Nàquens és un dels més terribles pensadors i lliurepensadors i fustigadors del clero de la seva època. També el Nicolás Estebanez, que aquest va ser ministre. Un que signa Doctor Budín, que durant molts anys em sap que era Montseny, però no, sembla ser que és un altre, i Donato Lumen. A
part d'ells, a vegades apareixeran d'altres, però aquests serien la plana major, diguem-ne així, dels redactors de la revista Blanca. Com veieu, no tots són anarquistes. Són gent de prestigi, metges, pedagogs, això, enginyers, gent del món de la ciència, perquè Montseny, amb la seva terrible intuïció, perquè no oblidem que ella sempre deia que era el Joanet de Reus, jo sóc el Joanet de Reus, i que havia començat fent botes de vi, vull dir, havia estudiat de mestre els vespres, i a partir de conèixer la seva dona, la Teresa Mañé, i de la seva militància als cercles anarquistes i del seu pas a la presó, que això és important, doncs ell llavors anirà a Londres i tornarà completament transformat. Per què li diu la revista Blanca? Imitació de la revista Blanca que s'ha dit a París, i que havia començat a ajudar també i a fer campanya a favor dels presos de Montjuïc. I per què Joan Montseny? O per què Federico Urales? Pues Urales, ell se'l posa perquè estan a la presó, ha tancat a Montjuïc, això ho explica anys després la seva filla Federica, va pensar que havia d'agafar algun nom de muntanyes. I com que era el Montseny, pues posarà Federico Urales. A vegades signava altres noms molt semblants, però quasi sempre es posa noms de muntanyes, o sigui, és fàcil a vegades trobar-lo perquè una mica té aquesta dèria i es pensa que ha de tenir un àlies, com tenen tots els anarquistes, a vegades pues, per portar vida clandestina, i clar, quan arriba a Madrid, ell es fa dir a vegades Federico Urales. Per què? Perquè torna de l'exili sense passaport, els acull a l'Alejandro Lerroux, que és molt hàbil, que ja veu que aquests catalans que arriben de Madrid, aquí ells acull el seu diari, que a més dormen a terra, la redacció i la Teresa Mañé, perquè no tenen lloc per viure, sap que li poden obrir les portes de lo que seria el proletariat català, i és el que farà Lerroux després de la campanya a favor del procés de Montjuïc, desembarca a Catalunya i comença una mica el seu proselitisme entre els obrers catalans. ¿Vale? Què més us volia dir? Vàries coses. Entre Jo he buidat, la primera part de la revista Blanca, si us fa ganes de veure-la, està penjada tota sencera a internet, heu d'entrar a l'Hemeroteca Nacional de Madrid, poseu la revista Blanca i us podeu anar descarregant tots els números de la revista. Està penjada la primera part, que no està sencera, perquè comença el 1898 fins al 1905, i la que hi ha penjada em sembla que és a partir de 1900. Jo l'he pogut consultar a Cal Ardiaca. Aquesta primera etapa tindrà 7 anys de vida. La segona etapa serà durant la dictadura de Primo de Rivera, i apareixerà des de 1923 fins 1936. Acaba precisament el 15 d'agost, molt poc després d'esclatar la guerra civil, s'acaba la revista Blanca. I qui tindrà la revista Blanca? A vegades, la primera època, trauran un suplement que aviat es transformarà, com ha dit el Salvador, en Tierra i Libertat, que és un dels diaris importantíssims del que seria l'anarcosindicalisme espanyol, i a més, la segona època, a partir del 23, faran això que us dèiem fa un moment, les novel·les ideals, aquestes petites novel·les, una mica romanticones, una mica de vides de... O sigui que sempre parlen de gent de classe treballadora, molt, molt polaritzades, el burgès és el dolent, els obrers són els bons, etc etc, però que estaven destinades a educar a la classe treballadora, una mica. I en quin context apareix la revista Blanca? Una mica amb el desastre del 98, la pèrdua de les colònies, l'afusellament del doctor Rizal, que és un independentista filipí, qui els anarquistes defensen sempre, perquè una de les coses que explicarà la Federica Montseny del seu pare és que quan ell està a la presó està tancat amb independentistes filipins que han portat aquí, i s'arriben una mica a fer molt amics, a impregnar. Hi ha el Benedict Anderson, que és un professor del Pacífic, ha fet un llibre que parla molt de la gent d'aquí, parla de Tarri de Del Mar molt, parla del Joan Montseny, és un llibre molt bonic, el podeu trobar, que es diu Bajo tres banderes, i parla de com els independentistes filipins aprenen del moviment obrer català, com poden una mica deslliurar-se d'Espanya, precisament. Vull dir, és un llibre molt interessant, perquè a vegades
els que estan a baix també s'ajuden. No existia internet, però existien presons, existien diaris, existien cartes, i una mica si comencem a rastrejar entre tot això, trobem que realment les xarxes de solidaritat i les xarxes, sobretot endegades pels lliurepensadors a favor dels presos i en contra de la pena de mort, pues, ajunten a tota aquesta gent. La Federica ho diu, diu que el seu pare estava pues, tancat amb persones molt importants que després van tenir càrrecs, diguem, entre les Filipines, una vegada deslliurades d'Espanya. És una època en què la gent li té molta mania amb un mallorquí, que és el general Weyler, que allà a Mallorca encara té una plaça, perquè és el causant de grans matances a Cuba, també en contra del general Polavieja, que fa de ministre i és el que decideix que s'ha d'afusellar el doctor Rizal, que és un de, a més, tant Rizal com Isabelo de los Reyes, nosaltres que ens agrada l'antropologia, són dels primers antropòlegs, són els primers filipins que reivindiquen el tagalo, que fan diccionaris tagalos espanyols, etc etc. O sigui, realment són allò que en història diem els criollos il·lustrats. Vull dir, les revolucions sempre vindran de fills d'espanyols i gent que ha nascut allà i que són il·lustrats i que volen trencar en què amb la metròpolis, però realment són la gent una mica de avantguarda d'aquella època. Tenim que Joan Montseny i Teresa Mañé el 1891 s'havien unit lliurement, això ho traiem el Salvador i jo amb el llibre, inclús fan un petit escrit al Centre d'Amics de Reus, que expliquen que s'han ajuntat, que han tocat la Marsellesa amb la seva unió, fan tota una festa, em sembla que commemoren també la Comuna de París, etc etc. Fan el que està de moda entre els lliurepensadors, que és un enterro, un casament laic, anava a dir un enterro civil, no, un casament civil, vull dir, perquè és el que es porta en aquella època. I ho trobarem també a les pàgines de la Revista Blanca, aquesta reivindicació d'una societat sense església. Aquesta reivindicació una mica a la francesa de la plena ciutadania dels homes i les dones, que és el que ells sempre estan inspirats, i això no ho hem d'oblidar mai, amb el model francès. El model francès és el gran inspirador d'una societat amb escola pública, lliure, gratuïta, coeducadora, un estat francès emancipat de la tutela de l'església, etc. Ells tenen sempre, vull dir, tenen la idea de França sempre al cap. I els trobem també participant al primer certamen socialista de Reus del 1885. Els trobem aquí sempre. Fixeu-vos que el segon, la Teresa Mañé, guanyarà un premi amb un escrit sobre l'amor lliure. Vull dir, és una de les, aquesta bona dona, vull dir, és una de les grans intel·lectuals del país, una de les primeres pensadores del país, una dona emancipada, escriptora i que venia de classe mitjana, de Vilanova, perquè tenien la font d'aquella que es deia el jardí. El pare era un republicà lliurepensador que decideix donar educació a les seves dues filles i Teresa Mañé seguirà, farà una escola laica, lliure i coeducadora, no, perquè ella tenia les nenes amb un altre lliure pensador al seu poble i estan sota la tutela d'un senyor que va crear la Confederació Espanyola d'Ensenyança Laica, que era en Gavarró. Aquest Gavarró va anar fent escoles per tot arreu i una d'elles era la que tenia la Teresa Mañé a Vilanova. Però en unir-se amb el Joan Montseny, tots dos decideixen venir a Reus i obrir una escola, em sembla que era el carrer de la càrcel, no? El carrer de la presó, que surt a la portada del nostre llibre, i obren aquesta escola on tenen la intenció de que sigui coeducadora, però com que la llei no ho permet, en Joan Montseny té els nens i la Teresa Mañé té les nenes. Però és aquelles escoles que els clericals ja diuen escuela sin Dios, sin Dios, perquè són lliures, o sigui, no és que excloguin a Déu, però la seva voluntat és donar un ensenyament científic i racional. Senzillament això, però clar, quan parlem d'ensenyament científic i racional, i tu saps perquè tens llibres dels Cels Gomis, no? Pues es comencen a explicar pues això, els dinosauris o tota l'evolució, i llavors quan parles de l'evolució ja no estàs parlant del Gènesis, i això a l'Eglésia pues, realment els posa molt nerviosos, perquè una mica estan trencant el que ells deien el dogma. Vull dir, la gran batalla de finals del segle XIX és aquesta, a l'educació. Més que nens i nenes, o més que càstigs o premis, la gran batalla de l'educació anirà
entre el lliure pensament i el darwinisme i la raó, i el que ells en diran sempre la superstició, l'obscuritat, etc., perquè seria aquest ensenyament una mica a partir de lo que seria pues, la Bíblia, els ensenyaments sagrats, etc., que negaven aquesta evolució. I ho trobarem tot això a la revista Blanca, i ara veureu de quina manera, amb totes aquestes narracions utòpiques. Com us dic, ells dos obren l'escola, però aviat aquesta escola tindrà una mala fi per a algú completament fora de lo que estaven pensant la Teresa Mañé i el Joan Montseny, que és que esclata una bomba a Barcelona durant la professó de Canvis Nous o Canvis Vells, sempre confong el carrer, però esclata una bomba, mor molta població civil perquè la tiren a la cua de la professó, no davant ni els capellans i tal, sinó a darrere, i llavors això no se sap. El Termes i d'altres historiadors diuen que això és una provocació policial, però a resultes d'aquesta bomba hi ha una gran repressió sobre el moviment obrer, i aquesta repressió arriba a tots aquests mestres que formaven part d'aquesta Lliga Lliure Pensadora, i els detenen a tots. Tant és així que aquesta repressió arriba aquí a Reus, detenen el Joan Montseny, se l'emporten, el Salvador va trobar inclús les firmes de la gent de Reus que demanava el seu alliberament, però no només detenen en Joan Montseny, detenen la Teresa Claramunt, l'Anselmo Lorenzo, que també fa de mestre, o sigui, tots els mestres laics que tenim escampats per tot Catalunya són detinguts, la majoria d'ells, com en Joan Montseny, tancats al castell de Montjuïc, els torturaran a la majoria d'ells, i a la fi molts d'ells hauran d'agafar el camí de l'exili, que és el que li passa a en Joan Montseny. Marxa a Londres, darrere d'ell hi va la dona, ella treballarà cosint, coneixeran a tota la plana major dels exiliats europeus que estan tots a Londres. Anselmo Lorenzo es fa gran amic de Carlos Marx, que inclús intenta que es casi amb una de les filles de Marx, que en tenia moltes. Coneixeran, bueno, pues en Malato, en coneixeran en Kropotkin, trobaran molts dels grans amics que faran. Tàrrida del Mármol està allà perquè Tàrrida del Mármol, com que era ric, l'Utrillo, el pintor Utrillo, testimonia a favor d'ell, dient que aquella hora que va esclatar la bomba estava amb el tren que anava a Sitges, etc, etc, i Tàrrida del Mármol em sembla que només està 3 o 4 dies a Montjuïc, tancat. S'escapa cap a Londres, i des de Londres, i a partir de les cartes d'aquí, comença a fer una gran campanya en contra de l'estat espanyol. Comença a fer una gran campanya dient, doncs, el que està passant, que la gent de Montjuïc se l'està torturant, etc, etc. Quan marxa Joan Montseny des de Londres, segueix fent també aquesta campanya, i quan clandestinament Joan Montseny i Teresa Mañé arriben a Madrid, on els acull en les RUCs, segueixen fent aquesta campanya de denúncia de les tortures de Montjuïc. I és aquí quan ells comencen a fer-se coneguts. Si no, tant la Teresa i el Joan si haguessin quedat aquí a Reus, potser haguessin passat com a mestres de Reus, però no haguessin tingut aquesta projecció internacional que tindran a partir d'aquestes detencions tan arbitràries i de les tortures dels processos de Montjuïc. Quan ells estan a Madrid, col·laboren amb en Lerroux, el diari El Progreso, vull dir, comencen a ser coneguts entre la intel·lectualitat. A més, Joan Montseny és el gran bohemi, vull dir, a ell li agradava anar al teatre. Ella, pobra, la dona, treballant sempre, pobreta, ella era molt treballadora, però ell era una mica faldillero, s'anava molt al teatre, volia escriure grans obres de teatre, o sigui, una mica, clar, suposo que veia el món per un forat, pobret, perquè clar, surts de Reus, vas a Londres, passes per París, vas a parar a Madrid, i l'home veia que allò era la civilització. Llavors ell vol ser crític teatral, té molts somnis, realment és un home que realment és un home amb moltes ganes de fer coses. En canvi, ella és molt més formigueta de treball, però jo el que penso és que la Teresa Mañé té una capacitat intel·lectual terrible. És una dona il·lustrada, una dona treballadora, i hi ha una cosa que a mi em fa pensar molt de la revista Blanca. Fixeu-vos que s'acaba 1905. O sigui, té una etapa de molta feina a la revista Blanca, i què passa el 1905? Algo molt clar, que n'és la Federica Montseny. Quan ella s'ha de dedicar a la filla, a educar-la, etc, etc, estar per casa, a la pobra, ja no té temps per res més. Perquè això ho expliquen molts cronistes de l'època, inclús en les RUCs. Diu, Teresa enrellenava la revista tot el que no feia el seu marit. És a dir, que si a la revista Blanca surten aquells calendaris, aquelles efemèrides, tot el que no està signat, tot allò ho feia ella.
perquè ella era modesta i a més no estava ben vist que les dones escrivissin massa a l'època, només podien escriure segons quines coses i tal. Llavors no està ben vist, però és ella qui és la directora de la revista, o sigui, és la primera dona directora d'una revista a Espanya. És ella, a més no, o sigui, va tenir la disjuntiva legal de que li volien fer tancar perquè no estava contemplat a la llei que una dona fos directora d'una revista. Podia ser directora artística com havia sigut l'Amàlia Domingo Soler, però no com ella ho era. En canvi està com a gerent ell, l'Urales, a més posa Federico Braves, no posa Joan Montseny. Això per què ho fan? Perquè si els volen detenir costa una mica de saber qui era, però és ella qui està donant la cara, és ella qui fa els paquets, qui escriu, o sigui que la revista és bona part molta cosa d'ella. Ella en canvi què fa? Relacions socials, que a ell li encanta, demanar articles, fer cartes. Penseu que no és com internet, es passaven el dia escrivint cartes, anant a correus, anant a buscar paquets, o sigui, enviant paquets, o sigui, és una feina brutal. Però ells allà comencen a fer coses. Jo ho explicaré anys després la Federica Montseny quan li demanen sobre la revista Blanca. A Madrid, Urales coneix l'impressor Rodríguez Sierra, que aquest és el que li editarà la revista. Vull dir, si no hagués publicat, perquè la primera edició li fa fiada, ells no tenen ni cinc, com us he dit, que estaven dormint a terra a la redacció, són molt pobrets, però els hi fien, comença a tenir prestigi la revista Blanca, i aquest senyor els hi dona crèdit per anar tirant la revista Blanca. No hi havia premsa anarquista a l'època, la majoria estava tancada després d'aquesta bomba de la professora del Corpus, i llavors, clar, ells fan una revista, ja us he dit, que no és específicament anarquista, no es diu Acràcia com la Cràcia que havia aparegut, ni Ciència Social, sinó que té un nom laic, la revista Blanca, i a partir d'aquí comencen a fer tota aquesta difusió. Fixeu-vos bé que encara hi ha vigent la llei de repressió de l'anarquisme, per això els hi convé molt també mirar que no els hi censurin els que està dient, i una mica això, com us he dit, es rodegen d'intel·lectual de molt prestigi a la seva època. Hi ha una cosa divertida que he trobat que explica la Federica Montseny. Nosaltres quan mirem l'Urales el veiem un lleiet, però diu que a Madrid li deien Federico Barbarroja. Per què? Perquè es veu que tenia la barba molt vermellosa, era més aviat pèl roig i la barba molt vermella, i els madrilenyos deien, ja viene Federico Barbarroja, en vez de Federico Urales. Veu que era un sobrenom que li deien ells, vull dir. I després, bueno, apareix tot això i una mica ara us explicaré què van introduint. Com us he dit, fan de tot, vull dir, des d'articles científics, articles d'opinió. Federico Urales comença a escriure la seva gran obra, que està molt bé, que es diu L'evolució de la filosofia en Espanya, que no ha estat mai reeditada, es va reeditar una part molt petita als anys 70, que tu la deus tenir, no? És un llibre blanc, però és preciosa perquè en aquella època ell es dedica a entrevistar a totes les persones que forma la intel·lectualitat espanyola i es dedica a historiar-ho, i està molt bé. Ara l'estudien els filòsofs, hi ha parts de filosofia que els interessa perquè realment és l'únic en aquella època que és sensible cap a totes aquestes coses. Però entremig de tot això comencen a aparèixer aquestes narracions utòpiques que us dic. Jo n'he recollit cinc perquè m'han semblat divertides, i són, mireu, una que apareix el 15 de febrer del 1899, aquesta no està a internet, aquesta la vaig treure directament de la revista. I qui l'escriu? Una persona importantíssima, que és el Felip Cortiella. Felip Cortiella no consta en tota la llista de col·laboradors, però és un gran amic d'ells, perquè Felip Cortiella és l'introductor d'Ibsen a Catalunya, escriurà moltes obres de teatre, és un gran amic d'Adrià Gual, de tota la gent que està fent teatre social en aquella època. Felip Cortiella és el gran poeta anarquista de l'època, catalanista, a més, perquè a més la majoria de tots aquests són catalanistes, ara ho veureu. I Felip Cortiella escriu una narració en castellà, que és el que m'ha estranyat, però és capaç d'introduir una frase en català amb una revista de difusió nacional com és la revista Blanca, que això és importantíssim. Fixeu-vos que la Renaixença està a les seves beceroles. Fixeu-vos com Felip Cortiella escriu una novel·la que es diu El gran xupòptero i el pueblo. Qui és el xupòptero? Clar, en català seria el gran xuclador i el poble. És un diàleg entre el poble. Això era
de destí a ser representat als Ateneus. Els Ateneus, imagineu pues, això, que el Centre d'Amics de Reus, un fa de Pueblo i agafa això, i un altre fa de Acràcia, clar, una senyora Acràcia. A més, imagineu-vos l'Acràcia, vestida a la romana, com ells amb la gorra frígia, eh? I llavors l'altre, que és el poble que li va preguntant coses, eh? I llavors hi ha un diàleg fictici, ideal per ser representat, entre això, el Chupóptero i el Pueblo. No us ho llegiré perquè, bueno, és divertit, però vaja. Llavors, una mica la Cràcia li diu totes les virtuts que tindrà, pues, si la humanitat arriba a ser un món ideal. Diu, la Cràcia diu, pues, bueno, quan jo sigui, pues, tothom serà lliure, etc, etc, aquesta idea francesa de la llibertat. I llavors el poble diu, home, però com és que tothom no hi és així? I llavors la Cràcia li diu, home, perquè hi ha el gran Chupóptero. Clar, i ho diu no sé quantes vegades, diu, però aquest qui és? Llavors, clar, li diu, pues, el que vol que la gent no sigui igual, el que vol tenir policies perquè no et puguis revoltar, etc, etc. O sigui que, diu, i a més, el gran Chupóptero et dirà que jo sóc el pitjor, que vaig amb una bomba sota el braç, que sóc l'anarquisme i tal. I llavors tot aquest diàleg, pues, dura 2 o 3 pàgines, i una mica, pues, estan parlant amb aquesta idea, no? Diu, el gran xuclador menteix sempre sobre la Cràcia, i al final, quina és la solució? Pues la Cràcia diu que algun dia triomfarà l'utopia, o sigui que triomfarà, perquè racionalment és el que ha de guanyar, que és el mateix que diran Pompeu Gené i la gent de Ciència Social. O sigui, ells pensen que l'anarquia o el món canviant vindrà perquè és científic, està demostrat. Diu, si la gent, cada vegada hi ha més gent del poble que pensa diferent, i els dolents, entre cometes, el Chupóptero, són els de dalt, algun dia els guanyarem. O sigui, diuen, això és ciència social, perquè el racionalisme s'imposarà. A més, tenen la idea de que s'ha acabat el temps de les antigues religions, de que cada vegada la ciència progressa més i demostrarà. Doncs això, l'electricitat demostra que els fantasmes no existeixen, Vull dir que si una cosa es mou és perquè hi ha imants o perquè tal, o sigui, sempre pensen que hi ha que la ciència no té límit i pensen que hi ha una explicació racional. Fixeu-vos perquè diu què és el que ell vol, o sigui, aquest poble, què vol? Diu la novel·la moderna, el teatre sociològic, que és el que estan fent ells, la pintura, la música, renyits amb l'esteticisme de l'arte por el arte. Ells volen un art que sigui fruit dels treballadors, no un art decoratiu, això sempre ho diuen. Diu, todo expresa, anuncia y ansía el bienestar universal fundado en la libertad, la igualdad, el amor y el trabajo. Però aquí anava també. Diu, diu, despierta, pueblo, no tardes a probar que ya no necesitas a tu gran Chupóptero para desenvolver con acierto las energías individuales que desde hace siglos aguardan adormecidas la fecundación del esperma libertario. Imagineu-vos, aquest, el Cortiella, com es nota que era un escrit de joventut, després depurarà molt la prosa, però aquí, vull dir, es pot tirar una pàgina sense posar un punt, o sigui, el pobre que ho devia declamar, devia acabar, el pobre ofegat, no? I llavors ens diu, si no ens rebel·lem, diu, sempre hi haurà pobres entre nosaltres. Diu, jo habré de repetir-te lo que un artista català dirigió a un pueblo imbécil. No en tastaràs, no, de poesia. O sigui, ell ho posa en català, que hem dit, si sou tontos, no sabreu mai lo que és la poesia. I llavors ja acaba una mica això, però una mica, diu, el poble sempre sumès, sempre està a servei del Chupóptero, diu, sin recordar que aún no ha comido, o sigui, volguem dir que s'han de revoltar. Aquesta seria la primera que reprodueixen d'en Cortiella, com us dic, després Cortiella farà moltes més coses, sobretot serà un dels grans escriptors teatrals que cobriran molts teatres a Barcelona, serà un dels grans agitadors, i després n'he recollit una que apareix el juny ja de l'any 1, que es diu Matutina, d'un senyor que es diu Herrero Vaquero, que no en sabem res, així és com de Cortiella, sí, perquè es fa famós. Veieu, això és el format de la revista Blanca, l'imprès directament d'internet. Ho podeu mirar perquè a part d'això hi ha moltes més coses. Aquesta Matutina, res, una narració molt curta, on un senyor
també està com, bueno, quasi una pàgina sencera explicant com és la natura. Són molt descriptius a l'època, els animals, els insectes, les muntanyes, la brisa, el viento, la dona també, vull dir, l'ideal de la dona explica que està per allà, però tothom plegat veu que hi ha altres éssers suprems com ells, o éssers superiors, i l'intriga veure com treballen, com són tan mansos, i s'hi acosta. I són, diu, ostres, diu, aquests són més desgraciats que jo, diu, perquè jo aquí estic molt feliç, veient la natura, diu, i aquests estan treballant com a tontos, vaig a parlar amb ells. I se'n va a parlar, i resulta que són, doncs, un grup de segadors que es troba. Ell els saluda, els diu que s'associïn per guanyar a l'amo. O sigui, clar, això és un terriblement didàctic. Com no us associeu? Si a l'amo ric, doncs que em posi més a treballar i així no treballareu tantes hores, etc, etc. I explica tot això. I diu, diu, aquests són com admirables formigues humanes, que no pensen. O sigui, una mica està parlant del poble. Diu, són ignorants. Diu, i ell, que és tan pacífica, revolta contra això. Diu, però al final, després de que ha pintat el camp així, diu, jo també tornaré a la ciutat, diu, perquè jo també vaig anar a la fàbrica a guanyar el pa. O sigui, una mica et fa veure que ella et fa una crítica al camp, però també reconeix que l'obrer de ciutat, vull dir, també s'ha de revoltar. Aquesta és molt curta, però aquí ja venen unes més divertides. El 15 del mes d'octubre de 1902, després de la gran vaga general de Barcelona, apareix una que no té desperdici, que es diu Acraciòpolis, d'un tal Vicente Carreras. Acraciòpolis, el seu nom ja ho diu, és una societat acràtica, polis, poble, però aquí ja comences a veure que realment li posa molta imaginació. Perquè aquest Vicente Carreras, que no sabem qui és, situa aquesta ciutat al Brasil. Però aquí et diu, després de bosques impenetrables, con serpientes, tigres i leones, i dius, a Brasil? Vull dir, això deu ser l'Àfrica, però serpientes, tigres i leones a Brasil, vull dir, no n'hi han. Però això vol dir que era un escriptor proletari, o sigui, que no havia llegit, doncs, Kropotkin o Reclus, eh? Diu, i fieres, diu, atreveixerem tot això i s'arriba a Acraciòpolis, amb 5.000 habitants. D'on surten aquests 5.000 habitants dignes d'estudis que viuen aquesta ciutat ideal, perduda, doncs imagina't el Mato Grosso o algun lloc de Brasil. Diu que feia que aquesta ciutat té 200 anys d'existència i que es va fer a partir de que uns exploradors s'havien perdut. Eren homes i dones, naturalment, aquests exploradors. Van arribar a una vall exponerosa on hi havia de tot, o sigui, allò és Shangri-La, però en versió anarquista. Arriben ja de tot. És fèrtil, hi ha rierols, hi ha mines, a més, que se les troben allà fetes, i llavors aquesta gent, que són molt cultes, comencen a funcionar anàrquicament. Clar, a més són enginyers, o sigui, els perduts són enginyers, bons operaris, això és la repera. És el paradís terrenal, ja us he dit que ells veuen el paradís. Diu, tenen metalls, perquè tenen mines, viuen en harmonia, sense jefes, aquí ja comencen, ni competició entre ells. Diu, no tenen necessitats de crear un govern, sense lleis escrites, per què? Perquè són feliços, perquè volen un govern. Viuen sense diners, i et diu, sense capellans, que això és important. Ni jutges, ni soldats, ni policies, ni presons, ni forques, ni lladres, ni prostitutes. Res del que hi ha a la nostra societat. O sigui, s'està imaginant el que podria ser una societat ideal, però anomenada Acraciòpolis. Diu, les màquines són comunes a tots els pobles, que no sé on les treuen, però bueno. Treballen poques hores, i a més treballen amb la seguretat de que no tindran accidents. I això és una tonteria, però és important, perquè totes les revistes de l'època es queixen dels accidents laborals, sobretot dels vapors quan exploten, que els fan treballar més hores dels que toquen, sobretot de l'amuntegament humà que hi ha, per exemple, a totes les fàbriques tèxtil quan s'ensorren els sostres que són de fusta, etc. O sigui que una de les coses que li té pavor al moviment obrer són els accidents de treball, perquè a més no cobraven. O sigui, quan tenien un accident els posaven al carrer. Llavors, clar, aquest té molta d'això de dir que treballen en seguretat sense accidents. Després diu, com que els hi sobra el temps, clar, són tan feliços, aprofiten aquest temps instruint-se en les arts i en les ciències. Diu, les unions dels diferents sectes són espontànies. Clar, si no tenen capellans ja fan unions espontànies. I per veritable amor, que aquesta és una altra de les coses importants, i aquí s'hi extén l'autor, diu, per veritable amor sense la pressió dels pares per les dots.
Vull dir, una de les coses pitjors que tenen les dones del segle XIX, i està així la premsa obrera i la premsa feminista a l'època, és que les dones demanen casar-se per amor, perquè són els pares qui les casen, amb gent que promet o que té diners. Llavors elles són realment, no tenen veu, les dones. Llavors, per això té tanta importància l'amor lliure entre els anarquistes. O sigui, si la Teresa Claramunt o la Teresa Mañé fan tants escrits a favor de l'amor lliure, no és perquè volessin canviar d'home cada 15 dies, que totes moren amb el seu primer marit, sinó realment per casar-se pel que ells en diuen amor, o poder decidir en qui et podies casar, perquè si no, les nenes feien el que els hi manava la família. I això ho he trobat, però així, a la majoria de narracions. Diu, les unions dels diferents sectes són espontànies i per veritable amor, i llavors diu, els nens i els avis són educats i cuidats per la comunitat. Fixeu-vos, perquè estem a l'any 2, ja està parlant d'educació comunal, que això és important. És Fourier, això ho havia dit Fourier 50 anys abans, però fixeu-vos com és reprès per treballadors segurament manuals nostres, Què em fa pensar que sigui treballador manual? Que descrigui el Brasil amb lleons i tigres. O sigui, segurament no era un professor racionalista que estava escrivint això. Diu, la gent serà cuidada no per caritat, sinó com un deure. Això també és important, perquè qui fa caritat en aquella època? L'Eglésia. L'Eglésia tenen el monopoli dels orfalinats, de nens, dels asils de vells. La gent es queixa de que no els cuiden realment, perquè són les monges qui ho cuida. I no hi ha un sistema públic que garanteixi això. Llavors, per això diu, no serà com a caritat, sinó com un deure. Diu, els treballs dolents es faran per torns. Això ja ho deia Fourier, també. Els treballs dolents la gent els farà per torns. Diu, i llavors al final, que això és el millor. Diu, si voleu anar cap allà, ja ho sabeu, heu de seguir sempre la carretera de la revolució social. O sigui, no diu que aneu a Brasil. Si voleu anar a aquest país, heu de fer la carretera de la revolució social. I aquest seria una mica aquest de Acraciòpolis, aquest cuento. N'hi ha un altre, que és Armòria, de l'Anselmo Lorenzo, que aquest sí que és un professor racionalista, és traductor del francès, és el que escriu El proletariado militante, és un gran militant anarquista, que ara van fer 100 anys de la seva mort, el 2014, i aquest és molt simptomàtic per tota la iconografia que ens fa la seva narració. Diu que hi ha un vaixell que surt del port de Palos, sabeu que el port de Palos és d'on va sortir Colom per descobrir les Amèriques, i que aquest vaixell es diu Maltius. Pels anarquistes, Maltius és important, perquè era aquell capellà protestant que va dir que si els homes es anaven multiplicant en progressió geomètrica, no podríem arribar un dia en què el planeta no seria sostenible. A més, tenia més raó que un sant, pobre home, perquè clar, ella va dir que el planeta no donaria prou menjar, ni prou carn, ni prou d'això per tothom. Llavors, Malthus què va proposar? El que es diu el malthusianisme. Ell proposava, com que era un capellà protestant, la castedat per tenir menys fills. Els anarquistes van anar més allà i es deien els neomalthusians, i els anarquistes què van proposar? Pues el control de natalitat a partir de medis artificials. Per això se'ls coneix com els neomalthusians. Però fixeu-vos, perquè ja és terminologia que ha agafat el moviment obrer. Aquest vapor Malthus diu que tota aquesta gent vol anar a crear una colònia a la Polinèsia. Feia poc que tant Ferrer i Guàrdia, la Huelga General, com la mateixa família Montseny comencen a parlar de colònies. Què són colònies? En francès deien milier libre, que són els mitjans lliures. Són agrupacions d'obrers o obreres o gent, inclús tècnics, que se'n van a un altre lloc i fan una colònia anarquista. Teníem a Catalunya la gent que havien anat a fer les colònies d'en Cabet, el doctor, com se deia, aquells que se'n van a Texas. Hi ha una colla de gent del Poble Nou, que això ho explica el Xavier Benguerel, aquella novel·la que es diu Icària, Icària, que van a construir una nova Icària a Texas. El doctor Rovira, pobrets, moren tots, moren tots de febres, els enganyen i tal, però hi ha la idea de fer colònies. Llavors Anselmo Lorenzo fa una fàbula explicant que hi ha una gent que volen fer una colònia que es diu Amòria. Però primer ho tenen molt malament, perquè tal com han marxat volen reproduir el lloc on arribin la societat tal com la tenien abans. És a dir, hi ha uns que són jefes i ja van amb el barco amb els llocs de primera, una mica com el Titanic, el poble va baix, i quan arribin al lloc volen reproduir una mica aquesta societat una mica jerarquitzades. Però passa alguna cosa que no estava previst, que és
pues que hi ha un cop de mar, hi ha una tormenta terrible, etc, etc, i tots aquests van a parar en una platja sense barco, tots barrejats, i a partir d'aquí doncs faran un món nou, eh? Vull dir, perquè acabaran quan, a la tercera vegada que ho intenten, perquè hi ha com 6 o 7 pàgines de narració molt llarga, doncs en definitiva el que passa al final és que opten perquè no hi hagin, doncs, això, jerarquies socials, classes socials, i col·laboren entre tots plegats. Què diu l'Anselmo Lorenzo? Que entre els que proposen aquest canvi hi ha els partidaris de la Internacional. Clar, tots ells són internacionalistes. Llavors et diu que això, que hi ha una certa consciència social de que aquesta cosa ha de canviar. Qui es nega a que aquests d'Armòria puguin funcionar feliçment? El capellà. Se l'acabarà encarregant, pobre. Vull dir, però el capellà diu, no, això no pot ser. I quan dos joves s'ajunten a la platja, a més en Sel Morenzo fa volar la imaginació i sembla allò una escena d'aquestes pel·lícules de Hollywood, de les hawaianes i els hawaianos, no? Pues clar, quan el capellà escandalitzat va dir que visca que dos nois, un noi i una noia, s'estimaven a la platja, tota la resta de la comunitat li diu, i què? Si és que hem de sobreviure, si no ens reproduïm, ningú ens cuidarà quan siguem grans. Llavors ja neutralitzen el capellà i repente que Armòria segueix funcionant. I l'última narració que he recollit, que em semblava divertida, és una que es diu Entre los goril·les, que l'escriu Carlos Malato. Carlos Malato és un anarquista molt important, francès, amic de Bakunin, molt amic de tots els catalans i els espanyols, que també fa la campanya contra les detencions de Montjuïc, i el 1904 escriu una narració que a mi m'ha fascinat perquè realment és l'argument del planeta de los simios, però clar, ho publica a la família Montseny a Madrid a l'any 4 i explica que és un senyor, un anglès, un professor anglès, que va al Camerún rodejat d'una sèrie de porteadores negres, i a més ho diu, és una mica racista perquè diu los negros, però aquest senyor va parar al Camerún. Ho situa al futur, igual que el planeta de los simios, perquè ho situa ell el 1922, estan a l'any 4 i ho situa el 1922, però llavors a la nit el detenen, l'ataquen uns goril·les que parlen entre ells amb un alfabet allò tonga-tonga, o sigui, ells una mica posen un alfabet així com molt bèstia, i clar, jo m'he fascinat perquè dius, ostres, com aquesta gent ha tret aquest argument del planeta de los simios. Què li passarà? L'empresonen? Vull dir, i ell veu que els goril·les estan fent el mateix que havien fet els humans, que tenen cases, que tenen jerarquies, que a més tenen un ritual religiós que va amb les fases de la lluna, i llavors ell diu que intenta parlar amb els goril·les, i què farà? Aprendre el seu idioma. Però clar, suposo que és una idea recurrent al segle XIX, quan apareix el darwinisme, saber fins a quin moment ells estaven tan o menys evolucionats que nosaltres. I llavors fa aquesta... A més, és molt divertit perquè diu, el doctor aquest comença a aprendre l'idioma, diu que era més fàcil que l'esperanto. O sigui que l'esperanto es veu que per ell era molt fàcil, i llavors ell diu que aprèn l'idioma dels goril·les. Però què es dona compte? Que els goril·les tenen l'autoritat i la propietat, i a ell li sembla infernal. Però llavors la seva reflexió es diu, bueno, aquests són autoritaris i són propietaris i a mi no em volen donar un plàtan perquè és d'ells. Diu, ostres, diu, però si totes les societats europees estan basades en l'autoritat i en la propietat, i és aquí on fa el joc amb Malato. O sigui, fent aquesta paròdia dels goril·les està denunciant la societat d'Europa de la seva època. I llavors què diu? Bueno, doncs, diu que és una aberració, que aquests són els principis de les societats europees, a més el fan treballar i no li paguen, o sigui, està fent una mica una paròdia, però a mi em sembla molt magistral que després Hollywood, sense pagar-li ni cinc al Joan Montseny o al Malato, fes el planeta de los simios, perquè és calcat. I llavors diu, com acaba? Bueno, acaba que ell s'escapa, però ell s'escapa perquè no pot fer la revolució, perquè els homes que van amb ell diu que són ignorants i només ell era capaç de revoltar-se contra els goril·les. I a més també reflecteix amb aquesta fàbula la desigualtat de les dones, perquè diu que les dones dels goril·les han de cuidar el foc de la llar, igual que les verges, igual que... I clar, llavors ells s'enfaden molt quan han d'estar amb els palets allà fent foc, i diu, això passa com aquí, que les dones sempre estem supeditades a la llar, o sigui que realment Malato és superintel·ligent amb aquesta d'això. Jo ho acabaria aquí, però us volia fer dos
dos apunts sobre Giné i Partegàs, que morirà l'any 3, no li donarà temps d'escriure rep a la revista Blanca, però jo penso que molts d'ells prenen una mica la còpia d'uns llibres molt divertits que havia fet Giné i Partegàs. Com us dic, és de Cabra del Camp, és amic de tots ells perquè era molt amic també del que, de l'Altadill, que escriu aquells misteris de Barcelona. És una sèrie de gent il·lustrada, molt propers a l'anarquisme. Mai es parla de que Giné i Partegàs és proper a l'anarquisme, però realment ho és molt. Havia fet de metge rural a Vila-rodona i per això m'ha semblat interessant. Serà el degà de la Universitat de Barcelona, però a part d'una sèrie llarga d'articles que té de periodisme mèdic i de que és l'introductor de les primeres radiografies a Espanya, o sigui, és un tio molt al dia i lliure pensador, té una sèrie de novel·les superdivertides que quan us en parli recordareu pel·lícules. Per exemple, escriu una molt divertida que es diu Viaje a Cerebrópolis, el 1884. I ell diu que per dintre de l'ull un senyor podia entrar a dintre de l'organisme humà. I clar, això després ho van fer una pel·lícula. És al·lucinant. Eh que sí? Sí, però clar, jo l'he tret, i a més està penjat a internet, perquè han penjat una biblioteca americana, i està sencer. I clar, jo he al·lucinat perquè està explicant aquest senyor català tot això d'aquesta persona que comença a viatjar per un organisme humà, però clar, és superdivertit, perquè jo m'he imprès una part només, que diu Elocuente discurso del libre albedrío. Diu, entren al ventrículo del cor varios ujieres llevando azafates, tal, i ells diuen, el libre albedrío fa una referència i diu salut i fraternitat, i els altres diuen visca la república federal, o sigui, imagineu a dintre del cos, i el libre albedrío diu no he dit per tant, ordre i moderació, senyors, diu, on teniu aquí cridant massa, ordre, que si no tindrem el que tots volem, i llavors els altres visca la llibertat, etc, però imagineu, perquè això ell diu que ho ha fet, aquesta novel·la que és superdivertida, de cara als estudiants de medicina, perquè diu que els hi costa molt de memoritzar totes les parts del cos. I llavors, de cara als estudiants de medicina, són 100 o 150 planes, on realment és superdivertit. Però clar, a mi el que em meravella és la relació d'aquest amb en Montseny i tots aquests, i veure que eren capaços d'escriure aquestes coses. El Giné i Partegàs en té una altra, que es diu La família de los oncos, que aquesta em recorda molt a l'H.G. Wells quan escriu La màquina del temps, els que viuen sota terra i els que viuen a dalt de terra. I és que genial, el Partegàs, perquè diu La família de los oncos, novela o fantasia humorística de caràcter clínico, escrita para recreo, utilidad y ornato de profesores y escolares de la noble ciencia y provechoso arte de curar. I llavors ja s'inventa el nom. Doctor Istógenes Micolini. Diu, comendador de número de la Real y Distinguida Orden Americana de Teleginesia y del Filamento y Catedrático por oposición del gobierno de la Facultad de Cirugía de Santa Bárbara que truena del trauma de Girona. O sigui, i a partir d'aquí, això està penjat a internet també, diu, traducida del Volapük, que era l'idioma que li feia la contra l'esperanto, o sigui, encara més, diu, traducida del Volapük al castellano, con libertad y uso de derechos individuales, diu, pel senyor Joan Giné i Partegàs, catedràtic de clínica quirúrgica, això sí que era veritat, de la Universitat de Barcelona. I a partir d'aquí ens explica també una sèrie de relats sobre aquests oncos i que té a veure amb les malalties mentals, perquè ell va ser dels primers que va crear instituts psiquiàtrics a Catalunya. Encara en va fer un altre també en la mateixa línia, que es deia Misterios de la locura, l'any 90. Però us ho recomano perquè, clar, és part de la nostra història, a més de la història de Tarragona també, super amagada. O sigui, que són coses que si estéssim en un país normal des de fes molts anys, això seria... O sigui, seria comú. Si estéssim a Anglaterra, això seria, que la gent ho coneixeria com molt. Però com m'ha dit vostè abans, i deia el Salvador, la revista Blanca és una gran desconeguda i va ser capaç de vehicular tot aquest tipus de narracions que no tenen res a veure ni amb el noucentisme, ni amb Pitarra, que estava a l'època fent teatre, ni amb Rossinyol, que vindrà després, però que formava part realment de lo que la gent llegia aquells dies, o sigui, perquè tot això es venia i es venia molt, i a més la prova és que aquí ha desaparegut, però aquests del Giné i Partegàs està penjat a les universitats americanes, perquè ells sí que ho pengen, ho digitalitzen tot i ho van penjant, no? O sigui, que realment és part d'un coneixement científic que després, durant molts anys, va estar
completament apartat, apartat de la circulació, i els noms de tots ells. O sigui, hi ha una esmena d'Espanya republicana que ha quedat una mica escombrada de lo que seria el discurs i una mica l'univers cultural de lo que serien les esquerres d'aquest país o la vida intel·lectual. Jo ho deixo aquí perquè es fa tard i si no el Salvador em dirà que pari. Si voleu, obrim una mica de diàleg. No sé què us ha semblat, jo volia fer una conferència una mica diferent, perquè dius, ostres, no tot ha de ser sòserio, ni presons, ni tot això d'aquests anarquistes, sinó que tenien una vessant instructiva, lúdica, que em sembla que està bé de tant, ja que no tenien cine, pobrets encara, perquè els Lumière encara estaven filmant en aquells anys aquella sortida dels obrers a la fàbrica, una mica viatjaven amb la imaginació, i la imaginació de cada 15 dies de poder llegir aquests relats, que és la gran tasca de culturització de la classe treballadora. Deixaria aquí, si voleu, que fem una mica de diàleg, no sé. Ai, gràcies. Gràcies.